una gent del Penedès, que són amics, van venir a fer cap a la Fassina per veure què era, perquè encara no ho coneixien. I quan ell va veure l'espai, quan és el gerent de la companyia del Teatre del Sentido, es va veure que la companyia aquí podia aportar alguna cosa, no fer algun espectacle. El Toni presenta el projecte Cultura, ens arriba Cultura, som convidats a veure un espectacle perquè entendre què fa aquesta companyia sense haver-ho vist costa una mica, perquè ells treballen amb les emocions, amb els sentits, amb la memòria. És més un teatre de participar, no de sentar-te en una cadira, sinó ells com anomenen les persones que van al teatre, que són visitants, no? Per tant, es presenta el projecte Cultura. Cultura, quan veu el projecte, entén que hem d'implicar turisme, perquè el que es pretén és que el projecte que ells ens presenten neix per ser representat a la Fassina i parla del cava, no? Per tant, hi hem d'implicar turisme. I doncs, en Gep Bargalló i jo vam anar al Polvorí, que és el teatre on ells hi tenen la seu, vam veure un espectacle i a partir d'aquí vam començar una feina i un fer del projecte que volen presentar, no? I bueno, a partir d'aquí doncs he parlat amb els patrons, s'han convençut, tothom ho ha vist clar, i doncs el projecte és parlarà del cava i és doncs per promocionar la Fassina i el cava arreu del món, perquè ells són una companyia de renom internacional. Per tant, i de passada també, perquè no, doncs és una cosa que també vol anar més enllà, no? Que és també que Sant Sadurní entri ja que estem dintre de l'enoturisme, dins de la part cultural, no? L'enoturisme cultural també està agafant una dimensió i doncs potser el Penedès no en té prou com altres regions o altres llocs, i doncs amb aquest pas, sense dormir, i el SIC faria un pas endavant i potser amb la nostra àrea, amb la nostra zona del Penedès, seríem pioners, no? Un espectacle únic i exclusiu creat perquè sigui representat a la Fassina, encara que la companyia tingui la seu a Polvorí, Barcelona. Sempre que es vulgui veure aquest espectacle a Catalunya, només es podrà veure aquí en el SIC. Després ells la portaran a la resta del món. Podem parlar del Japó, podem parlar de Dinamarca, d'Alemanya, podem parlar, ells ho han voltat gairebé tot, allà on els hi demanin i portaran l'espectacle, però aquí només es podrà veure a la Fassina. Es presentarà aquest novembre, s'estrenarà, durant 3 setmanes es podrà representar, es veurà aquí a la Fassina, i a partir de l'any que ve, el 2015, un cop l'any, s'intentarà que aquest espectacle es representi aquí, a la Fassina sempre, i el 2016, i el 2017, i així progressivament. I a més, l'espectacle també anirà modelant-se i anirà canviant amb les aportacions. Això s'entendrà més quan es vegi l'espectacle, què vol dir fer aportacions. I és aquí on neix allò que dèiem, de que també crear una xarxa amb l'enoturisme. Per exemple, ara puc fer jo una idea que a mi em ronda pel cap i la llenço, i és, per exemple, fer un pub, no? Per exemple, Cala Neus, l'hostal Sant Sadurní, Sol i Vi, no? Que facin un pack on te dir una entrada per anar a veure, és que no té títol l'obra, eh? L'espectacle creat per la Fassina que parla del cava, i dormir a casa nostra i sopar a casa nostra, o no, o que hi hagi un enllaç per anar a sopar a la resta de restaurants de Sant Sadurní o dels voltants que formem part amb la xarxa de turística Penedès, o de Sant Sadurní, que formem part del patronat que tinguin. Doncs per això aquí és la part que ja dèiem de crear més en el turisme. O sigui, és una manera, jo potser ho definiria, de promoció, no? De promocionar el cava diferent, de promocionar el SIC d'una manera diferent, des d'una vessant cultural, que també hi ha una sèrie de persones que en diuen turistes culturals, doncs que això ho aprofiten, per això es belluguen i per això van a conèixer coses. És donar un punt més, un afegit més, al SIC, Centre d'Interpretació del Cava, i al Cava, i a Sant Sadurní, de la mà d'una companyia de renom internacional, com és el Teatre dels Sentidos. Estem supercontents i creiem molt en el projecte. Estem com molt emocionats.